I Cubelles ha inaugurat també dos nous espais per acomiadar-se dels éssers estimats al cementiri municipal. D'una banda, un espai per dipositar les cendres que complementa els columbaris que ja hi ha al cementiri. En aquest nou espai es poden dipositar les cendres dels difunts amb un sistema ecològic que vol complementar la manera d'acomiadar-se i poder fer el dol, ja que dipositar cendres dels difunts en espais no autoritzats està legalment prohibit. D'altra banda, també Cubelles disposa a partir d'ara d'un espai de dol gestacional i perinatal, és a dir, per la pèrdua d'un fill durant les darreres setmanes de gestació, durant el part o pocs dies després de néixer. És un dol que sovint les famílies han patit de forma invisibilitzada i ara tenen aquest espai de recolliment on recordar el nadó. També es podrà dipositar una estrella en record del fill o filla. L'espai de cendres d'adults és una alternativa per no haver de llançar, que a més no està permès, les cendres d'un difunt al bosc o al mar. I el racó del dol perinatal és més emocional, no? Podran posar, dipositar estrelles amb el nom del bebè i la data, les famílies que vulguin, o simplement venir aquí per tenir un moment de recolliment i de pensar, no?, en el seu bebè.